Arribat este moment, en esta que pot ser la meva última retransmissió per televisió valenciana i la de molts dels companys que avui estan fent que arriben les imatges als seus llars, voldria dirigir-me a tots vostès per a dir-los que més de 1.000 famílies viuen un autèntic drama. Quedar-nos sense treball. Els treballadors no som els culpables. Al carrer se'n van els càmeres que han retratat com ningú les festes i tradicions valencianes, les fogueres, les falles, les gallates o les festes de moros i cristians. Tècnics de so que han fet sentir per la televisió valenciana fins i tot l'olor de la pólvora de les mascletaes. Il·luminadors, operadors d'equips, realitzadors, productors, informàtics, documentalistes, lingüistes. Molta gent ens quedem en el carrer. Però el nostre compromís estava, està i estarà sempre amb l'audiència. Guanyarem el futur amb la força de la raó. Hola, Trabar, programa número 5. Estem a Benirredrà. I avui, un programa especial. Anem a fer l'entrevista amb Miguel Ángel Picornell, periodista de Canal 9. Bé, Miguel Ángel ens ha tocat per telèfon i ens ha dit que s'espera així, en l'ermita de Sant Antoni. No m'acordo per què. La verdad es que m'ha fet cansar-me. Miguel Ángel, ¿qué tal? No me digues que descansar. Vinc cansadíssim. Si són 4 escalons els que n'hi ha. És que jo no estic acostumat a fer esport. Miguel Ángel, jo estic molt preocupat. Per què? Què li passa? Jo sé que tant a tu com a Clara Castelló, com a Txelo Miralles, jo vos conec des que era xicotet, en Canal 9. Recorde a tu, sentir la teva veu, un Castelló Real Madrid. I ja no esteu en Canal 9. Bueno, pues mira, les coses són així, efectivament. Un Castelló Real Madrid jo el recorde amb molt de carinyo perquè va ser el primer partit que va retransmetre Canal 9. Curiosament encara no es dia Canal 9. Aquell partit va eixir en el logo del TVB, Televisió Valenciana, perquè era setembre del 1989 i hi havia hagut un episodi de pluges i els caps de la tele van pensar en eixir en emissió de proves, no? Per a donar compte de tot el que estava ocorreguent. I com que ja la televisió valenciana formava part d'aquest organisme que es diu FORTA, és la Federació d'Organismes de Ràdio i Televisió Autonòmics, per això tenien els drets del futbol, van dir, bueno, pues, ja que tenim els drets del futbol, anem a donar un primer partit i coincidia precisament que era un Castelló Real Madrid de primera divisió, el Madrid de Butragueño, i crec recordar que precisament Butragueño va ser l'autor de l'únic gol que va donar la victòria al Madrid. Crec que aquella lliga encara era una lliga de 2 punts i encara es comptaven en pessetes les primes, no en euros. O sigui que ha plogut molt des d'aleshores fins ara. Miguel Ángel, si no t'importa, ens asseurem, perquè jo estic molt cansat. Aquesta pujada és molt bona. El que vulguis. Tu ja has vist que jo he venut també en roba d'esport, que havien de pujar a Sidal, i m'has dit que era una entrevista informal i m'ho ha pres al peu de la lletra, no? Sí. M'hagués dit que era una cosa més seriosa, haguera dut una americana i una corbata, d'aixes que tinc penjades en l'armari. Per cert, tinc molts tratges, però no sóc els que sol canviar de jaqueta, no? Una cosa, Miguel Ángel, perquè molta gent, ara al sentit de la veu, t'haurà reconegut, perquè justament tu sempre t'has dedicat a lo que són els esports. Sí. Però eixir en la tele i eixir, el que es diu la imatge, perquè molta gent no t'ha vist. No, són coses curioses, no? La televisió és imatge, però jo he eixit lo just i lo imprescindible, és a dir, quan hi ha hagut quan has hagut de fer algun unilateral, no? Que has anat, no sé, a fer un partit de la UEFA en el València i has estat fora, i normalment s'exigeix que doni la imatge del periodista que està contant la notícia, o quan hem estat en algun dels camps fent alguna prèvia, però realment el donar la cara, per exemple, con Txelo Miralles o con Clara Castelló, de les que parlaves, no, jo no soc. Jo dono més la veu que la cara. Perquè tornant a les meves companyes, Clara Castelló, Txelo Miralles, Nacho Coutinho, Xavi Blasco de Sigandia, perquè jo és que, i ara vaig a parlar un poc sentimental, jo recorde, tindria 12 o 13 anys, senties Canal 9 i senties el valencià, de la Sabor, de Sueca, valencià. Què ha canviat perquè ara Canal 9 no sigui el Canal 9 de principis de 90? Perquè és que jo ara reconec, jo ara Canal 9 no ho mire. Abans, sí. Què ha passat?
Bé, això seria una història molt llarga. Jo no sé si tenim molt de temps en el teu programa, no? Però jo l'altre dia hi ha un company també veterà dels que entraren en el 89 que va fer una carta oberta dirigida al president Fabra i que la va publicar en Levante. Ell és de Castelló, precisament, i li deia obertament que li escrivia la carta en castellà perquè el primer contracte que va tindre en Canal 9 va ser en valencià, però el comiat, la carta de comiat, l'havien redactada en castellà. I això és un poc el que ens ha passat a tots, no? Que entrarem en un contracte en valencià i ens han fet fora en un mail en castellà i en una documentació en castellà. Si això resumís un poc el que ha passat, doncs això podria ser una explicació. Acomiadament per email. Per email, sí. El dia 9 de febrer van dir, com la pel·lícula, ¿quieres un email? Y abrías el teu ordenador, el donaven una clau y veías, está usted afectado por el ERE. En el meu cas, el día 28 de febrero se presentará a las 7:15 en el centro de formación y le daremos el finiquito. Pues així va ser. Vos ho confesso. Jo, dret laboral sé un poquitín. En 2 dies he après 2 coses. Acomiadament, per email, i despido en diferido. Bárcena o algo posada, ¿no? En 2 días aprecio molt. Bueno, anem a canviar de tema perquè a mi... Jo sé que tu, Miguel Ángel, vas ser una de les persones... Bueno, vas ser un redactor en cap de Canal 9 de la secció d'esports i has sigut una de les persones que més ha fet pels esports minoritaris. És a dir, l'atletisme, el handball, la pilota valenciana, també estan transmitits encara, però que en els últims anys està donant molta importància a, per exemple, retransmitir Fórmula 1 o la visita del Papa. Creus que un canal públic és més important que transmetisca una vinguda del Papa o una competició Fórmula 1 que una competició de pilota valenciana? Lo del Papa va ser una qüestió, no sé com dir-ho, no? ¿Qué haber accedido?